I la lliure circulació de persones per la finca pública de Planícia, Banyalbufar, pot ser una realitat més aviat del que s'esperava. El Departament de Medi Ambient del Consell presentarà al ple de la institució insular el pla d'usos provisionals del camí que travessa la finca. A partir de la compra de Planícia, la propietat de la finca veïna del Rafal va tancar les seves barreres. Impedia pujar Planícia pel camí vell i tancava l'encreuament de camins entre els municipis d'Estellencs, Banyalbufar, Puigpunyent i Esporles, tots interessats a mantenir els camins oberts com a atractiu turístic. La història és a punt d'acabar. Demà es presenta al Pla del Consell el Pla d'Usos Provisional per a aquests camins. Un projecte que avui han ratificat tots els bals implicats en una reunió amb la consellera insular de Medi Ambient. L'Ajuntament de Banyalbufar espera l'aprovació de la llei per poder donar l'ordre d'obertura a la propietat del Rafal. Nosaltres entenem que aquesta llei no era necessària, que l'Ajuntament ho podria fer sense aquesta llei. Però en qualsevol cas, el que no volem és posar impediments perquè aquests camins se tornin a obrir la lliure circulació dels ciutadans. Per les paraules del batle de Banyalbufar, s'entén que prefereixi esperar l'aprovació del pla d'usos pel Consell per poder tractar les barreres com una infracció urbanística. El que ens dona peu a llevar les barreres, llevar el pas, obrir el pas, i això té un enfoque d'infracció urbanística. Ara, el pas lliure a la circulació de persones pel camí de la finca de Planícia està pendent de l'aprovació o no d'aquest punt al Pla del Consell de Mallorca que es fa demà.